Però quan diu que no pot passar de 150, què vol? De 150 del sucre, perquè el normal, esclar, és de 80, eh? Una persona que està normal és de 80 o 90 per arribar a 100, 110, si tens una miqueta. Però ell, tot i posant-se insulina, abans podia arribar a 300, m'entens? I no passava res. Però ara no pot arribar a 200, només si arriba a 200 li torna a venir el dolor. I esclar, el tinc que portar un control i el tinc que portar jo, que és el gran. Perquè ell no s'hi veu pas. Abans, com era jove, se punxava ell i se mirava ell. Però ara no pot pas ser-ho, ho tinc que fer-ho jo. I no tinc gaire memòria, tampoc. En té més ell me diu, a vegades vaig per punxar-lo i no l'he mirat, o ho faig al revés, perquè ho hem de fer el dematí i el vespre de punxar. Dic, això dels diabètics diuen que no, però ataca per tot, la llarga també. I com ho controla, això? Com tot, el que miri, van visquent, que encara hi ha mals més dolents. Com ara el càncer, segons quins, no hi ha cura. Però això de la diabetis, mentre són joves, es poden controlar ells i d'allò. Però quan se van fent grans, però els hi va atacant a per tot. En la vista, el que més la vista. I després en el peu se'ls hi pot posar també la gangrena. Una ferida que se'ls infecta, n'hi ha molts que han de tallar-los el peu o en fi. Té moltes contradicacions. I diu que estan estudiant si surt alguna cosa perquè no s'haguessin de punxar també, perquè els has de punxar sempre. Però per ara encara no. Però miri, van visquent. I el fet de caminar l'ajuda? El fet de caminar és una cosa que... Sí, però el que pot caminar, si pot caminar, doncs elimina el sucre. Quan era més jove, que podia sortir, no es havia de punxar tant, perquè el caminar va molt bé, és el que els hi va més bé. Però ara no pot pas, ja fa anys que no pot. I li ha atacat de per tot, li ha atacat el pulmons, va tenir una d'allò de pulmons, li ha atacat a l'estómac, quan el van operar de la pròstata també va arribar a punt de morir, cada vegada, i miri, no és l'hora. Quan no és l'hora, a la millor algun dia amb una petita cosa, doncs, és així. El famós dius aquest Sant Jordi, és el primer que ha vist des de l'altre costat, eh? I estaré al matí a Barcelona i a la tarda em reclamen els llibreters de Girona perquè, vaja, m'estimen molt, me l'estan tractant molt bé i a mi també fa gràcia estar a una bona part de la meva terra, no?, que són les comarques de Girona. Ah, per tant, primer a Barcelona i després a Girona. Que ja comencem, però, el dissabte, sí, sí, el recorregut molt bé. I jo et prepararé el Barcelona. Jordi, fija'm el festiu. Y además, hidrata y cuida mi pelo. Nuevas espumas fijadoras hidratantes, Jordi. Fijan y cuidan tu atractivo. Soc hasta Sant Jordi i encara no he comprat els llibres. Sí, fa els passos petits com feia abans. I els DVDs de TV3? Faig el que fan 5 centímetres els passos. Els amics. O menys. Que és una mica, però abans ve de 5 minuts.
minuts, i com baixes, fas una mica el que em va anar. Porto notícies d'interès per la gent que pateix per la seguretat ciutadana, bones notícies. Un ladrón que ha atrapat en el cotxe que hi va robar. No estem parlant d'un petó des que porti, eh? He portat lladres que perden el DNI dintre el cotxe, lladres que perden el mòbil. Sí. Aquest, una dona espavilada, va veure un lladre dintre el seu cotxe, va començar a apretar els botons, aquests mandos que tenen avui les claus, va apretar tots els mandos, va encertar parejada de fierra centralitzada, i va quedar el tio tancat de pa. Ahí entra el cotxe. Ha vist la guàrdia urbana, va aparèixer allà, i dius, mira, hem de perdre el cotxe, he guanyat el cotxe i el lladre. Oh, i és el lladre entregat a dintre el cotxe. Sembla bé? Sí, sí, sembla bé, estic. I una notícia, que engresca, aquesta és una altra sobre la modernitat mal entesa, que no és una cacatua incuba de 300 setmanes huevos en xocolata. És una pobra cacatua. Sí, és una pobra cacatua que està una reserva de Londres, que era de jo, van repartir ous de Pasqua, de xocolata. Aquesta cacatua veu que tenia un rellotge biològic una mica accelerat, de 17 anys, aquesta cacatua, 17 anys. Em va recordar 3 o 4, l'està incubant allà, és un niu, l'està incubant i es veu que no surt. Diu que està mica nerviosa, si el que us ha intentat prendre i està mica violenta. Ha començat a picar molt bé, que vegi si surt algú, va picar tot ningú ho té. He dit, si el veig, o si no, un kinder, que dintre hi ha una jovineta, que costa molt de muntar, i van anar una cosa que digues una hora i que tal, i que els peces, no veig tot això. O aquells pollets putres de la mona, també aquells pollets grocs, allà, que no sé per què un pollet de la mona, que de cosa, no veig tot això, però diu que aquesta dona, com molt els fondrades a incubar-los, però de fer-ho. 17 anys. És una dona que diu que si tens cap, la tinguis amb 17 anys, que has de donar ous de món. Molt bé. Aprèn molt bé, d'aquest curs que cada setmana fa el que vols fer. Mi, diu, i porto seccions per les escrites que estic. Crec que la tercera l'entendré. Va, va. Però la tercera l'entendré. Va, pots tornar a l'altre. Ella no es pot dir... Tiene más cabeza que yo, o sea, que es más madura que yo. Es más mayor, pero es un niño más maduro. Gracias.
Eh? Ara me'n recordo, enginyeria tècnica, agrària i alimentària. Mixtos de Casa Terradellas. Nos vamos al concierto. ¿Ya habéis cenado? No nos da tiempo. Ahora mismo lo arreglamos con queso y jamón de casa. És el nou disc de la Marta Sánchez, Superstar. Es joven, no sé, es vieja, pero ¿qué pasa? Dice, donde hay pelo hay alegría.
que no la tengo. ¿Vieron los gigamonsters que tenía la de... ¿Cómo se llama? ¿Tonia? Por eso digo que no solo eso. Y que no la pierna, pero que no han bajado de la mierda de esta. Todo el mundo corrompido por los gigamonsters. Es que tienen veneno ya. ¿Qué tienen los monsters? Y hay mucho. Sí, hay mucho. Se tenía que haber ido ya. Com hi és, a vegades el tinc d'anar a despertar, si no, li agrada molt estar allí. Dic, si fossis en una residència podries pas dir-ho jo, eh? Perquè no els deixen pas anar a dormir. Els fan anar a dormir ben aviat i l'endemà a les 7, esclar, no poden pas. És molt diferent. Encara... No, veu que el que pot, s'ha posat de moda tenir aquestes noies que han vingut de fora i acompanyen, però bueno, però fan pagar molt, no podem pas nosaltres, ens ja me dirà. Esclar, tenim els jornals d'antes, fa molts anys que estem jubilats i quin jornal hi havia abans? Ha canviat molt. I encara que diuen que si convé te venen a ajudar, si no te vals de tu, ara estan dient que ajudaran i que faran coses, però no ho sé. Per la feta que tot serà també recomanació, ara. Si no tens recomanació, comencen a mirar els jornals i a més, tant és que vingui un com l'altre de govern, veig que de residències de l'Estat no en fan. Tot és privat. De privades n'hi ha tantes que vulgui. No veus que n'hi ha tant de vells. És que... I aquestes de l'Estat aquí a Girona només n'hi ha dues. Una cap allà a la residència, al Puig d'en Roca, i l'altra per aquí a Palau. No sé com en diuen d'aquestes. I per entrar aquestes hi ha una llista que... Impossible, de tanta gent que hi ha apuntada. I aquesta que en deien del convent dels pobres, ara resulta que també és amb recomanació. Està molt bé, eh? Poden sortir, entrar i tot. Però n'hi han anat dues o tres que tenen uns jornals de 350 euros i els han dit que no hi ha lloc.
i entenen de plàstic. En canvi, si tens una recomanació, m'entén, donant-te'ls i també d'allò i pagant allò menjar te volen. O sigui que tot és igual, tant és que hi hagi un règim com l'altre. No, això no canvia pels fills. I cada dia es viu més, és aquest el problema. I l'insulina què és? Jesús. És una injecció? O és una pastilla? Hi ha aquesta al CERSA. No, és una injecció. ¿Es una inyección? Sí. Una inyección de las unidades que te tienes que poner. ¿Cada día la inyección? Pero dos veces al día. Por la mañana y por la noche. Y después tenemos una máquina para mirarme cómo estoy. Me mira una vez. I només tenim una filla, i resulta que viu a Barcelona. No hi podem pas comptar-hi. Esclar, si fos, pots comptar, vull dir, si visqués aquí seria diferent. Però a Barcelona venen com pot, i a la nit, i com poden, esclar, és molt diferent de tenir d'allò aquí. Però no podem comptar amb ningú. Jo tinc una germana, però també està molt delicada i el seu home li ha de fer tot, si ja és que... Si ens veiem gaire porats, ja dic. De moment hauríem de veure aquests a la CERSA, perquè aquests a la CERSA pots comptar-hi perquè s'han posat injeccions i mirar. Almenys això ens han dit. I allà a la residència, aquelles noies, ens van donar ja una llista. Diu, veu, totes aquestes, si les necessita, li vindran pagant i ja hi ha el preu cada un. Totes d'11 i 12 euros l'hora, només pel menjar i per tot el que d'allò. Però no ens varen pas dir d'anar per anar al lloc, perquè no hi ha puesto, diu. Ara, diu, si volen anar després amb una residència privada, això sí, en trobaran. També moltes n'hi ha. I apuntant-te, i per aquí Girona i aquests voltants. Però aquest és pla. Jo dic que es viu massa anys ara. Quan no et vals, es viu massa.